La llei de l'habitatge s'ha encallat. Després d'haver de superat el període d'exposició pública, ha quedat trebada la conselleria perquè no compleix les expectatives de Podem i l'equip de govern és conscient que, sense el vistiplau de la formació morada, no superarà la tramitació al Parlament. Les reunions entre ells, però, no s'aturen. O la llei d'habitatge garanteix que els ciutadans puguin accedir a una llar o podem l'abatar al Parlament. L'habitatge hauria de ser un dret subjectiu, que qualsevol ciutadà podria reclamar davant la nostra comunitat la necessitat d'accedir a, a un habitatge. I des d'aquesta perspectiva és des de la que estem intentant que el, que el govern eh, pues, treballi. El problema en aquest cas és que el Tribunal Constitucional ha paralitzat la llei d'habitatge d'altres comunitats justament per això, per regular el dret subjectiu a un habitatge. Podem i la Conselleria de Mar Pons intercanvien papers dels seus experts jurídics per veure com superar aquest entrebanc. Entenem que cada comunitat sí que ha de tenir la capacitat de decidir el eh, que ha de ser un, un dret en eh, una situació molt greu de la nostra comunitat per l'accés a l'habitatge. La, Evidentment s'haurà de revisar i contrastar amb la legislació estatal perquè no hi ha incompliments d'aquesta llei estatal, però també hem d'incidir en que si en qualsevol cas hi ha qualque incompatibilitat, que siguin els serveis jurídics del, del govern central els que puguin reclamar si hi ha qualque tipus d'inconstitucionalitat constitucionalitat. Aquest projecte de llei encara no ha estat aprovat pel Consell de Govern perquè l'executiu de Francine Armengol és conscient que si no entra al Parlament amb un alt consens en Podem, mai no s'aprovarà. L'habitatge és el cavall de batalla de Podem. Tenir clar que aquesta llei d'habitatge no pot ser un parxe. No pot haver modificacions mínimes que en el final facin impossible l'accés a l'habitatge. Podem admet que la futura llei del sol presentada aquesta setmana per la Conselleria és un bon complementa la llei d'habitatge perquè amb la rehabilitació dels centres urbans que preveu sortiran a la llum molts de pisos buits.